Fins ara la mascareta era d'ús obligatori al transport públic, però ara el Ministeri de Sanitat extén aquesta prescripció a qualsevol espai tancat, oficines, botigues, supermercats, però també als espais públics de l'aire lliure en què no es puguin assegurar els 2 metres de distància entre les persones. El Mercat Municipal de Peregrau és un exemple d'espai públic obert en el que hi ha aglomeracions i en el que és molt complicat mantenir la distància de seguretat de 2 metres entre persones. Com a exemple, duim aquesta granera que fa 1,50 m aproximadament. Si la posem en horitzontal, podem veure quina és la distància de seguretat que hem de mantenir en aquest espai. Hem de seguir les regles com es posen i totes les coses. La gent fa el que vol. El Ministeri de Sanitat haurà de decidir si a les platges, que també són un espai públic a l'aire lliure, s'haurà de dur o no la mascareta. Actualment som a la fase 1 aquí a Mallorca i en aquesta fase estan prohibides les activitats de Mollet d'Arena, però a Formentera, que és a fase 2, i previsiblement a Mallorca, Menorca i a Eivissa, dilluns que ve entrarem a fase 2, s'hauran de respectar aquests 2 metres de distància entre persones quan es facin els passejos o activitats d'esport. Per ahir a sudar o a correr, no creo. Y donde te puedas mantener la distancia a 2 metros, pues tampoco lo creo conveniente. Les terrasses són un altre espai que generen molt de dubtes. Si fins ara el Ministeri de Sanitat recomanava que en el cas de ser una terrassa amb persones amb les quals no convivim i és impossible mantenir els 2 metres de distància, recomanava dur la mascareta posada. Ara haurà de ser el Ministeri el que decideixi si aquesta recomanació es converteix en obligació.